Bueno, avui hem fet una assemblea conjuntament en comissions, cada un al seu local ens hem juntat aquí, perquè hem decidit explicar-li als delegats i delegades com està la situació del conveni del metall de Barcelona. Hem explicat totes les mesures que posarem en marxa. El dia 19, que hi ha l'assemblea convocada d'UGT i comissions, portarem la nostra pancarta perquè es vegi que el metall està en lluita. A la manifestació del dia 24 també anirem com a metall per explicar-li a la gent el nostre rebuig a el que està passant amb la negociació del conveni. Posarem en marxa tota una sèrie de mesures de que qualsevol acte que es faci públic volem explicar-li a la ciutadania que tenim problemes amb el metall i que volem arreglar-los. Per últim, demanarem la mediació de la Generalitat perquè ens assenti a negociar, i l'últim és que convocarem, si això no té s'arregla, convocarem vaga sectorial general pel conveni del metall de Barcelona el dia 22 de gener. Avui el que estem fent, hem vingut concentrant-nos davant de l'UPM per dir-li que les metal·lúrgiques i els metal·lúrgics no ens quedarem quiets, que ens hem de tornar a sentar a la taula, que no pot ser que a Tarragona i a Girona hàgim aconseguit acord i en canvi a Barcelona no tinguem la capacitat de fer-ho.